canyella, escric llàgrimes de vainilla. Canvio conceptes, dissolc la ira, faig líquida la poesia. Que el dolor sigui de cristall, com d'aquell que travessa la pell, com quan contemplo la dona que més m'agrada, com quan contemplo la dona. Afronto la vida, faig un foc nou, m'esbotzo combi amb cardamom. I per què no, barret de copa, faig líquida la poesia.